els usuaris d'alta velocitat de Girona registren més de 400 retards fins al juliol. Què dius, ara? Sí, s'han realitzat per Telegram, ja són 400 membres i volen fer arribar les seves reclamacions davant del Ministeri de Transports. Ja. Una vegada més, Carla, és un titular que sembla tret d'una pel·lícula de Torrente, vull dir que... És que, clar, els trajectes sovint passen dels 38 minuts i poden arribar als 50, vale? Sí. Jo ja tinc la solució. Com que som a l'era de triomfar posant noms a coses òbvies com Tardeo, per exemple, que és això de tan innovador de fotre's uns lingotassos abans de sopar, vale? Sí. Doncs jo proposo, inventem-nos el tren d'alta puntualitat. Sí, que bona, aquesta. Clar, i el venem com un fenomen innovador gestionat per IA, que és un tio que es diu Ignasi Almeric, que està pendent d'un rellotge, vale? Sí. I cobrem el bitllet caríssim, i ja està, saps? Tota la raó, molt bé. Mira, des d'aquí dono una idea als amics de Gasolls Rovira, per exemple, que facin un eslògan, que provin els productes d'alta combustibilitat. Clar, exactament. Que combusteixin bé, exacte. El combustible, no, Carles, el combustible de qualitat de sempre, però rebatejat, ja està, i bogeria col·lectiva, exacte, I bogeria. I tant. Ja està. Però, perdona, tu que l'altre dia vaig anar a posar benzina i em van dir, sí, prova aquest dièsel que es diu no sé què. Però clar, jo com ho sé que no és el mateix? És a dir, clar, jo no sóc enginyer, jo no notaré res, saps què vull dir? Ara, és més car, clar. Has de fer com la policia de les pel·lícules que prova la cocaïna així, se la posa en el llavi i dius, efectivament, és arsénico. Saps què vull dir? I cau pajarito, no?